La 30a edició del Campionat de Catalunya Absolut de Pàdel Open Plastic Bank ha coronat els campions i campiones del 2023 i que s'ha celebrat al Golf Costa Daurada Tarragona Sport Center i a l'Apolo Club Esportiu de Torredembarra en una edició on hi han participat 184 parelles. Estem aquí diumenge, dia 22 d'octubre, acabem de finalitzar les finals del Campionat de Catalunya al Golf Costa Daurada, juntament amb la col·laboració del Club Apolo de Torredembarra. La veritat és que ha estat una experiència molt gratificant, molt agraït a la federació per la confiança i res, dir que tot ha sortit genial, hem tingut una mica de dificultats amb el temps, però finalment hem tingut els 3 dies importants, dissabte, diumenge i el divendres hem pogut fer tots els partits aquí a casa i amb plenes garanties, la veritat és espectacular. Molta assistència de públic, un nivell altíssim dels jugadors, i la veritat és que hi ha moltes ganes de repetir i de viure una altra experiència similar. Bé, doncs per part de l'Apolo Club Esportiu, la veritat és que molt contents de ser coorganitzadors d'aquest Campionat de Catalunya de pàdel i aconseguir que aquest Campionat de Catalunya es quedi aquí a la província de Tarragona. Molt bona sintonia amb el Golf Costa Daurada, contents de que no hagi plogut durant la setmana, excepte d'un dia, però ens alegrem que s'hagi pogut disputar aquí al Golf Costa Daurada i sobretot que s'hagi fet aquest Campionat de Catalunya aquí a la província. Gràcies a tots. La final femenina ha enfrontat a Sandra Bellver i Andrea Austero davant de Marina Guinart i Sara Pujals. Bellver i Austero s'han emportat la final per un marcador de 6-3, 3-6 i 6-4. Estem molt contentes. Al final juguem contra Marina i Sara, que ens coneixem molt. És un partit molt dur. Sí que és veritat que ha sigut un partit una mica irregular, hem anat com una mica a estones, però al final és el que li deia, que hem d'intentar guanyar amb el que tenim avui, que no és el mateix que teníem ahir, i així ho hem intentat, i al final ha caigut del nostre cantó. La setmana passada no l'altra va caure del gel, així que contentes. La veritat que molt contenta del nivell, encara que la final no hem jugat com sabem, però molt contentes. En categoria masculina, la parella formada per Enric Santmartí i Tonet Sans s'han adjudicat en 2 sets, 7-5 i 6-1, la final davant dels subcampions Marc Montner i Quim Florença. Ha sigut una setmana difícil, tenim aquestes inclemències meteorològiques, hem jugat amb aire, però sempre hem lluitat, hem donat la cara, juguem còmodes sigui on sigui, ens esforcem i per sort ha caigut aquest tercer títol. Sí, poc més que afegir, una gran satisfacció poder assolir de nou aquest Campionat de Catalunya Absolut. Com deia abans, ja fa quasi 5 anys que estem jugant junts, ens compenetrem, ens coneixem, i aquesta parella és que sempre intenta lluitar, com deia, a vegades ho aconseguim, a vegades no, però sempre tenim aquest esperit de superació i de lluita, i gran cap de setmana que ha acabat de la millor manera possible. Acabem de disputar el Campionat de Catalunya Absolut. Ha estat tot un èxit, amb 186 parelles al golf de Costa Daurada, on hem vist un altíssim nivell de pàdel, amb una final femenina molt competida i una masculina que ha tingut un primer set espectaculars i punts de dignes espectacles. Tarragona s'ha convertit, una vegada més, aquests dies, en l'epicentre del pàdel català amb la disputa del Campionat de Catalunya Absolut de Pàdel Open Plastic Bank.